Hola, bona tarda. Benvingudes a aquesta sessió informativa online dels estudis de grau de disseny d'Eina. Em presento, soc la Tània Costa, soc la directora acadèmica de l'escola i estic amb el Marc Martínez, que és estudiant de primer, de segon? De tercer. De tercer. Perdona. No passa res. Vale. I amb la Irina Naranjo, que està a la biblioteca i que és estudiant de quart. En aquesta sessió informativa us farem una mica 5 cèntims del que són els estudis de grau de disseny a Eina i hem volgut compartir la sessió amb el Marc i amb la Irina perquè tingueu la informació de primera mà sobre les activitats que es fan a Eina, la manera en què es viu el ser estudiant a Eina, etc. Per començar, el que us diria és que per nosaltres és molt important els orígens de l'escola perquè s'estan impartint estudis de disseny des de l'any 67 i les bases sobre les que hem construït la innovació docent universitària amb la que ara estem treballant té unes bases molt sòlides a través del llegat del professorat d'Eina que des dels anys 60 fins ara han sigut realment la representació del disseny a Barcelona, la representació de l'àmbit cultural a Barcelona, etc. Entenem els estudis a dins d'Eina com un ecosistema on conformat per aquesta mirada, diguem-ne, sobre el disseny i l'art, que és una mirada basada en el pensament crític, en la innovació de metodologies docents i amb la llibertat creativa. I treballem el grau universitari en relació també amb el doctorat, la formació continuada i l'àrea de màsters i postgraus. I alhora fem o relacionem aquestes àrees d'estudi i de coneixement amb altres plataformes a les quals tinguin accés els estudiants que puguin participar en aquest tipus d'activitats per complementar la seva formació, ja que avui dia és evident que no només els estudis de grau fan que puguis ser un professional, sinó que necessites tots aquests altres inputs que en aquest cas tenim un Living Lab, Eina Collserola, on investiguem temes de sostenibilitat aquí ubicats en el territori, ja que estem entre la ciutat i la muntanya. Treballem amb els projectes europeus que duem a terme a les investigadores i professorat d'Eina, també els compartim amb l'estudiantat, fem sessions també amb empreses a dins de les assignatures perquè hi hagi aquesta continuïtat amb el món professional, etc. També vull esmentar la xarxa de professorat perquè, bé, diguem-ne que l'objectiu no només del grau de disseny, sinó de tots els estudis d'Eina, l'objectiu principal és la formació, és a dir, són els estudiants i les estudiants. Perquè aquesta formació sigui adequada, pensem que ha de ser en xarxa, també pensem que s'ha de tenir cura no només dels estudiants, sinó de tot el personal en tots els sentits, perquè acadèmicament també puguin progressar. I el tema del professorat és una part important, ja que tenim molta cura que el professorat, la major part del professorat, siguin professionals vinculats al món del disseny, a la creativitat, a la cultura, al pensament, etc., de manera que puguin connectar els continguts de les classes directament amb el que està succeint en el món professional. En aquest sentit, també tenim molt en compte la xarxa Alumni i fem sessions com a Eina Plataforma en la qual venen
alumni que han estudiat a Eina en diferents moments de la història d'Eina, a explicar als estudiants actuals com van accedir al seu primer treball, com han continuat, què implica entrar en el món laboral, etc. I són sessions que són molt interessants en aquest sentit i, a més, també et posen en contacte amb el món laboral. I seguint la mateixa línia, tenim una xarxa d'empreses i institucions amb les quals posem en contacte a l'estudiantat i fem projectes a dins de les assignatures. Ara estan sortint algunes imatges, unes són de camper, altres d'un projecte amb el Liceu, d'escenografia, els estudiants de primer dibuixant a Mercabarna, els estudiants de tercer que treballen amb Disfrutar, amb el restaurant Disfrutar, i ara també ho fan els estudiants de primer, etc. Em sembla que la Irina venia ara corrents d'una presentació amb Mango, potser? Sí, ara mateix estem fent una col·laboració amb Mango per fer un mobiliari de producte. Jo soc d'espais, però al final aquest tipus de col·laboracions es poden portar cap a altres àmbits i tu des d'altres mencions també hi pots participar. I jo justament estic participant a una de Mango que hem tancat literalment avui i ha sigut una experiència que al final, vulguis o no, aprens molt del món laboral, que és una perspectiva que des de dins d'Eina no veus. Gràcies. Mira, les pràctiques d'Erasmus igual també ho pots explicar tu perquè has fet les dues coses, no? Sí. També a la universitat tenim tot el que és el programa de pràctiques, que també després, quan parlem d'assignatures ho mencionarem, però les pràctiques són optatives a Eina. Llavors hi ha les pràctiques curriculars i les extracurriculars, i les pràctiques curriculars són les que diríem obligatòries i les que et compten més per la nota. El que té Eina és que té un repertori d'empreses col·laboradores a les que tu pots anar a fer pràctiques si tens una xarxa de professorat que t'acompanya tota l'estona en el procés de buscar empresa i tu, per exemple, també potser per molt que hi hagi moltes aquí, no hi ha una empresa a la que tu t'interessi estar, tu pots fer la teva pròpia recerca i dir-los als teus tutors de pràctiques o al teu tutor: ei, mira, que aquesta empresa m'agrada molt. Vale, doncs mira, intentem contactar amb ells, aviam si podem, o a vegades fins i tot també pròpies empreses que busquen gent de pràctiques es posen en contacte amb la universitat i de cop et surt una oportunitat que està fora d'aquesta llarga llista que no t'esperaves. I al final és un procés, això, estan sempre acompanyant-te. Al final també a les pràctiques és una vegada el que deia abans també, per exemple, les col·laboracions amb altres empreses, és una perspectiva molt diferent. A pràctiques realment estàs entrant al que és el món laboral, aprens molt, aprens a aplicar tot el que feies a la uni, aprens a aplicar-ho al món real. També jo, per exemple, vaig estar amb una autònoma, sí, amb una dona autònoma, que em va portar a tot arreu a fer de tot. Vaig veure obres, vaig veure pressupostos, vaig aprendre a fer-los, vaig aprendre a fer presentacions per client, presentacions per treballadors, etc. I al final, per fi vaig poder aplicar el que és la realitat, el que vaig aprendre teòricament aquí, teòrica i pràcticament. Sí, és important. És una optativa, però tothom s'apunta i tu i és molt recomanable. Després ara estàvem veient unes imatges dels convenis que tenim d'Erasmus, però també, igual que ha explicat la Irina el tema de les pràctiques, tenim conveni amb moltíssimes universitats, però quan ve un estudiant que ha trobat un Erasmus que li interessa per una universitat concreta d'un tema concret, si no la tenim, fem el conveni. Vull dir-te que també és molt benvingut, això. Al final, l'Erasmus, això ja tocarà quan algú de vosaltres vulgui anar a Erasmus, vagi a la universitat que vagi, però l'Erasmus realment és només el que és Unió Europea i llavors nosaltres, com estem afiliats a la UAP, ens podem beneficiar del que és el UAP Exchange, que llavors t'aniries a llocs de fora, el que és la Unió Europea. Llavors és molt interessant poder aprofitar-te de tot això. I a més, Erasmus també és una experiència que recomanaria molt.
Clar, això també és és una de les avantatges de ser de l'Autònoma, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Les nostres titulacions són de l'Autònoma, per tant, seguim els estàndards de qualitat de l'Autònoma, que són altíssims, i després tenim tots els serveis de l'Autònoma als que podem accedir. Si voleu, passem una mica al pla d'estudis. Sí, comentem una miqueta. Bona tarda a tots i totes. Ara presentaré una miqueta el que és el pla dels cursos. Són 4 anys, i bàsicament s'ha dividit en 2 semestres, un primer semestre i segon semestre. I ara veureu una miqueta, un petit tret de diferents assignatures. Hi ha una primera assignatura que us acompanyarà des de l'inici fins al final, que és projectes, que bàsicament a partir de segon ja has mencionat, és a dir, ja comences a tocar una miqueta el món d'aquella menció a la que et vulguis dedicar. Bàsicament, podríem comentar com a pla docent que és com una piràmide invertida, perquè tot i tenir aquesta assignatura que la tens durant tot el curs, primer és per dir-ho d'alguna forma, com un curs per englobar tots els punts. És a dir, hi ha molta gent que ve de batxillerats que no són de l'artístic pròpiament, que és el que seria aquí el disseny, doncs el que serveix és com per homogenitzar tota aquesta gent que ve de diferents punts. I també on hi ha mancances per part d'un altre, es busca generar aquests dos punts. Llavors, primer és com per homogenitzar tot i res, a partir de segon ja comences a tocar tot aquella menció on vulguis anar. O no, perquè molta gent que no vol fer una menció directa, sinó que vols anar tafanejant una miqueta de tot. Jo en el meu cas sí que voldré fer específicament espais, però l'Irina sí que és un perfil més que anirà tocant diferents cosetes, que després comentarem en les nostres experiències. Com a assignatures més, com us he dit, a partir de segon projectes es menciona, però no només això, hi ha també altres assignatures que es comencen a mencionar com maquetes i prototips, les representacions digitals, i a partir de tercer ja comencem a tocar el que són les optatives, és a dir, aquelles assignatures que vols escollir per encaminar aquest camí que vols desenvolupar. Tens sempre unes assignatures teòriques que et van acompanyant, que el que t'ajuden és a desenvolupar un paquet per tenir com una mirada crítica del disseny, però a partir d'aquí tens aquelles assignatures que t'ajuden a agafar el camí que vols. I finalment, a quart, tens el TFG, evidentment, treball de final de grau, que és molt important. I res més, això seria com una miqueta un petit resum del pla d'estudis. I ara passaríem a comentar una miqueta les especialitats, que des d'Eina s'ofereixen les 3 generals i 2 específiques només d'aquí d'Eina. Aquí trobem una miqueta un triangulet amb tota la informació de les diferents mencions que tenim. I comentarem una miqueta amb la de disseny gràfic. Farem 5 cèntims del que és cada coseta. Disseny gràfic, bàsicament tenim diferents optatives, com ara presentació de identitat, creació tipogràfica. És bàsicament tot allò a nivell gràfic que et podràs trobar pel carrer, es desenvolupa. I com a sortides que pots tenir, senyalització, web, gràfica, diferents punts. Aquí tenim diferents projectes de diferents alumnes que representen el que és desenvolupar. Sí, nosaltres, aquestes són les assignatures optatives de cada un dels itineraris i nosaltres el que fem és que les optatives les vinculem a sortides professionals actualitzades. I mentre va canviant el mercat, anem canviant les optatives de cada itinerari perquè es corresponguin bé després amb sortides professionals. Després tenim disseny d'espais, que tant la Irina com jo podem parlar perquè cursem. Bàsicament, és un tema de nomenclatura. Espais, bàsicament, no és el mateix que interiorisme, és a dir, pots desenvolupar qualsevol tipus d'espai exterior, interior, una escenografia, qualsevol tipus d'element que no sigui estructural. Per això hi ha aquesta diferenciació entre diferents claus, espais, interiorisme, espais s'ofereix a partir d'això. Diferents optatives que et trobaràs, il·luminació, dissenys d'espais escènics, comercials, que just avui he tingut classe d'això, i sortides professionals, el que comentava abans, des d'una escenografia o els espais efímers, que també són molt importants i molt destacats actualment, molts que podeu trobar fins aquí. El que comentem és tot el que no és estructural, és a dir, que no requereix tocar una estructura. Això és el que diferenciaria amb un arquitecte, podríem
podríem dir. I al final també, tot i que no siguem els dissenyadors d'espais, tot i que no toquem el que és l'estructura, sí que a la universitat, i això és aplicable a totes les altres mencions, ens fan tenir molt en ment que aquesta estructura l'hem de tenir en compte i en algunes assignatures optatives i obligatòries que, per exemple, hi ha tècniques i materials i tècniques de construcció, intervenció en espais existents també té una miqueta d'aquest tema, que ens fan tenir en compte tota aquesta estructura per després nosaltres poder ficar tot l'interior i fer el que seria fer el disseny maco d'aquesta estructura. I també com ser realistes de que mai treballarem sols, és a dir, sempre treballarem en un englobat de gent i que ens hem de poder comunicar entre uns i els altres, perquè potser nosaltres tenim la idea creativa, però potser per desenvolupar-lo se nos va una miqueta al cap. Doncs no, hem de tenir com una miqueta ser rigorosos i saber com poder desenvolupar allò sent realistes. Sí, per això també la majoria de treballs aquí són projectes i també la majoria són projectes en grup o en parelles, perquè al final, vulguis o no, és un perfil que et trobaràs quan surtis a treballar. Estaràs sempre treballant amb altra gent. Després tenim la menció de disseny de producte. Aquí podem veure diferents exemples en el vídeo, però com a optatives que es poden trobar, mobiliari contract, disseny mobilitat, una miqueta de tot. No, Sirina, si has fet alguna d'aquesta o alguna de les barreges que has fet? Assignatura no, però la col·laboració que he fet amb Mango al final era una col·laboració a partir de l'àmbit de producte, que el que havíem de dissenyar era el mobiliari de la botiga. I això, però sí que tinc companyes que, per exemple, molts dels projectes que han sortit aquí són de companyes meves, per exemple, tot el que és la col·laboració amb Disfrutar, van haver de fer els plats, tot això és d'aquestes assignatures. També moltes assignatures optatives, tot i que siguin d'una menció, poden tenir alguna que et pot interessar, tot i que siguis una altra menció. Hi ha, per exemple, gràfic aplicat a l'espai, que, si no m'equivoco, és una optativa de gràfic, però molta gent d'espai se l'agafa per gràfic aplicat a l'espai. I després tenim ja les que són originalment d'Eina, que són creació visual i investigació en el disseny, que jo crec que Irina les podrà explicar tu millor perquè justament has fet alguna optativa. Sí, al final creació visual la definim una miqueta com el primo hermano del disseny gràfic. El que passa és que creació visual té una llibertat més artística. Aquí molta gent fa projectes més d'experimentació amb els materials, amb la imatge, amb tècniques de serigrafiat. Potser molts dels noms que estic dient us sonen a xino. Si entreu en aquest món ja els començareu a entendre. Jo, per exemple, de creació visual estic fent artista curador, que és una assignatura que dona sortides més cap al que és direcció d'art, curadoria d'exposicions. I és això, són assignatures que ja et donen certa mentalitat a poder explorar aquest món més artístic. Al final, Eina és una universitat de disseny i art, a diferència d'altres, perquè cada universitat té les seves pròpies característiques i nosaltres som de disseny i art i aquí es té molt en valor aquesta llibertat. Una miqueta això. I comentar també que moltes d'aquestes tècniques que s'han comentat es fan en una assignatura també de primer, també per saber una miqueta com funciona tot i perquè en el cas que en algun moment durant la carrera hagis de desenvolupar qualsevol, alguna cosa amb serigrafia, puguis utilitzar els mitjans que hi ha també a la universitat, que després comentarem, que són els tallers tant de gràfic com de maquetes. De maquetes, sí, t'ha costat. Mira, investigació. Explico, sí. I tant, com vulguis, Irina. Investigació en disseny és l'altra branca específica de la universitat, que és una branca, com diu el nom, és investigar com el disseny intervé en altres parts. Per exemple, jo vaig fer pedagogies del disseny, que és una miqueta com el disseny pot intervenir en el món pedagògic. I a partir d'aquesta assignatura vaig decidir canviar-me de fer TFG d'espais a fer la TFG d'investigació. I una miqueta, això, al final és la gent es pensa que són assignatures molt teòriques i està tota l'estona escrivint, però en realitat el que estem fent és, igual que amb creació visual, el que estem fent és experimentar tota l'estona, però des d'una altra perspectiva. I sí que al final hi ha molta teoria, hi ha molta, com diu el nom, hi ha molta investigació, però és molt interessant de fer. No hi ha gaire cosa més a explicar.
Si les sortides Bueno, de professionals fet, són les que surten aquí i ja està. Digues. No, això, digues. No, que de fet aquesta mirada d'investigació en disseny està amara tots els estudis d'EINA perquè també una de les característiques dels estudis de grau d'EINA és l'èmfasi que posem en el pensament crític, la capacitat creativa aplicada a la resolució de problemes, etc. O sigui, aquest pont entre la creativitat i l'impacte real que pots tenir en la societat. Aleshores, bé, jo penso que és com bastant característic dels estudis d'EINA. La titulació d'EINA... Perdó. No, digues. És que estem a les dues torres d'EINA. Sí, no ens hauríem d'haver separat. L'EINA està a una torre i nosaltres a l'altra. No, que al final que és això que dius, al final busqueu molt que tinguem un pensament crític. Per exemple, tenim assignatura de quart que és seminaris crítics i ens hem llegit un llibre que al final la profe el que buscava era que tinguéssim la nostra pròpia opinió, per exemple, en temes com el que és el feminisme, la nostra perspectiva i com el disseny pot interferir en tot aquest món polític social i com pot ajudar, perquè al final el disseny no és només decorar. Totalment d'acord amb el que dius. De fet, tot aquest sistema d'optatives i el fet que es puguin escollir any a any, és a dir, que no cal que tu diguis jo vull fer disseny gràfic i llavors ja totes les optatives que tinc ja les tinc planificades, sinó que tu cada any puguis anar i cada semestre puguis anar canviant les assignatures optatives és una cosa molt difícil de gestionar, però és la manera que nosaltres tenim d'oferir la possibilitat de tenir els perfils exactes que necessita cada persona i de proporcionar aquesta singularitat d'una formació que l'objectiu de la qual és formar dissenyadores i dissenyadors que siguin feliços, això per començar, que tinguin les feines que els agrada, que volen tenir, però també que puguin participar en el lideratge de processos de transformació cultural i social i que puguin liderar projectes, liderar idees i liderar grups de treball. Aleshores, l'estructura està pensada d'aquesta manera. La durada són 4 anys acadèmics, el calendari és de setembre a juny i l'horari és de matins. Tenim 2 seus. Ara estem nosaltres al campus de Sentmenat, que és la part on es fan les assignatures més de pensament i on està la biblioteca, etc. I després està la seu del campus d'Eina Bosch, que són espais més experimentals i és on estan els tallers. Doncs, i aquestes últimes imatges de la graduació. Hem volgut reunir una miqueta el que és com la vida Eina així ràpidament amb imatges i bé, la veritat és que és els estudis de grau són una de les èpoques més boniques
amb la vida i aleshores també ho reflecteix com aquesta alegria que hi ha amb tots els amb les imatges que us hem ensenyat i al final amb l'acte de graduació, però no és al final perquè les coses després continuen i el vincle continua. De fet, ara no sé si heu vist recentment una campanya que hem fet d'OPIs per a les estacions de ferrocarrils de Barcelona on hem posat diferents imatges i totes les imatges eren treballs finals de grau d'estudiants d'EINA, que hem posat el seu nom, evidentment, que són alumni ara d'EINA. I també és una mostra de la confiança que tenim amb la formació que impartim. El fet de mostrar els treballs dels estudiants sempre que podem, perquè confiem plenament en ells, i el fet que molta part del professorat d'EINA siguin alumni d'EINA per la mateixa raó. Ara us estàvem ensenyant les imatges de la nota de tall, que és un 5, per tant no hi ha problema en aquest sentit. La prescripció universitària és la de totes les universitats. Nosaltres seguim el procediment que fa l'Autònoma i, per tant, és a través de la Generalitat. I a part estan tots els altres accessos habituals de cicles formatius, estudiants internacionals, etc. Ho podeu mirar a la web i qualsevol dubte que tingueu podeu escriure a EINA. I respecte al tema dels preus, són 240 crèdits, el preu són 162 crèdits i més o menys, no sé si són com 9.000 euros o alguna cosa així. Aproximadament 9.000 i pico. Sí, més o menys. Sí. Més o menys. Incorporem el software acadèmic necessari per tota la carrera, el qual també és una manera d'ajudar a les famílies en el sentit econòmic. I ofertem 110 places, que són les justes que pensem que poden donar una excel·lència en la docència. Els pagaments el podeu fer de totes les maneres possibles, únic, fraccionat, en 2 terminis, finançat. El més habitual és fer un primer pagament i després fer-ho fraccionat en 9 mesos. Però vaja, que es pot fer de la manera que es necessiti. I després també a nivell de xifres donar-vos una que jo crec que és important, no només per la xifra, sinó per l'indicador que et dona la xifra, que és el fet que l'Agència de Qualitat Universitària cada 2 anys fa estudis sobre la inserció laboral de totes les universitats de Catalunya i a dins de les universitats de Catalunya de disseny i d'Espanya, la inserció laboral dels estudiants d'EINA sempre és la més alta i sempre ha sigut la més alta. Jo suposo que té a veure, a part de tot el carinyo i l'esforç que prenem entre totes, no només el professorat i la direcció i les coordinacions i comunicació, que tinc aquí a la Júlia Gelpi aquí darrere organitzant-ho tot i a l'Ester Benítez per l'altra banda. Doncs també per l'actitud dels estudiants, que és magnífica, però també una mica per aquestes condicions de dir, bé, són pocs estudiants els que entren, que és el número just per tenir el número adequat a dins de les classes per poder atendre'ls. Tenim un pla d'acció tutorial que no només comprèn la tutoria acadèmica, sinó també tenim una psicopedagoga perquè en els moments que hi hagi algun estudiant que tingui alguna problemàtica no li afecti després els estudis i pugui tenir un seguiment més proper, que també l'utilitzem el personal d'EINA a la psicopedagoga, no només vosaltres. I per això us ensenyàvem aquestes xifres. Les beques, no sé si les voleu explicar vosaltres, les explico jo. Sí, les comentem, si no nosaltres. Des d'EINA s'ofereixen diferents beques perquè l'objectiu, bàsicament, és una entitat sense ànim de lucre, per tant, el que es busca és proporcionar als alumnes un ajut a aquells que no es puguin financiar aquests diners. Llavors, hi ha les beques de nou accés i la beca al talent.
Aquestes dues beques, la de No Access bàsicament és per poder accedir a l'inici, la del talent bàsicament perquè hi ha molt talent que es perd per una qüestió econòmica bàsica. Llavors, es desenvolupen aquestes dues beques que bàsicament és el 50% de descompte des de l'inici de la carrera fins al final, per t'acompanyar durant tots aquests 4 anys. Ara sortirà l'altra. I després tenim la beca de continuïtat, que és en el cas que durant el procés dels 4 anys tinguis qualsevol problema econòmic, doncs tens aquest ajut, que és un 25%, per poder seguir cursant el que són la carrera, bàsicament, i no quedar-te sense poder seguir. I després tenim els ajuts de col·laboració, que són aquests ajuts, bàsicament, com estem fent ara l'Irina i jo, bàsicament desenvolupem diferents tasques dintre de la universitat i ens proporciona aquest petit ajut econòmic. A nivell de beques de No Access i continuïtat, del talent i la de No Access, més o menys, Tània, es donen unes 4 o 5, si no m'equivoco. Sí, el que passa que aquest any vam començar l'any passat i aquest any hem ampliat i hem sumat 5 beques més, que són beques de No Access, però són beques de continuïtat també. Una mica a la vista de la situació contextual i en general, potser la reducció de poder adquisitiu de les famílies, de totes les famílies, que ens afecta per la situació que hi ha actualment i sobretot pel que tu deies, perquè des d'Eina no volem que es perdi l'oportunitat que hi hagi algú que li encanti el disseny, que vulgui estudiar disseny i que a més sabem que després serà un superambaixador d'Eina i que no pugui accedir per aquestes circumstàncies. Per això les beques de continuïtat també són pensades en aquesta manera, que si hi ha algun estudiant que ja està a Eina i té un problema sobrevingut familiar o de l'empresa familiar o el que sigui, el patronat d'Eina no deixa, la fundació no deixa que cap estudiant deixi la carrera per un tema econòmic. I després hi ha aquestes beques que són les pròpies de la universitat i tenim altres ajuts des de la part del Ministeri, aquest any ha agafat les competències de la Generalitat, que és la beca de l'AGUAUR, l'antiga MEC, que bàsicament el que es pot és solapar, és a dir, pots tenir la beca de No Access i aquesta beca. I després tenim altres, com les matrícules d'honor, que és una vegada que des de la carrera tens més d'un 8,5, pots aconseguir una matrícula d'honor, que és la gratuïtat d'una assignatura l'any següent, i res, això són com una miqueta totes les beques que es troben des d'Eina. Sí, al final jo us recomano que tireu les beques, les públiques i les de la uni, perquè al final no saps quina et tocarà, quina no, si tires només a una i després no toca, vés-te'n a saber, i al final, vulguis o no, tota la beca que puguis aconseguir s'agraeix. Sí, la informació del tema de les beques les teniu al web i la del Ministeri, crec que ara mateix el termini ja ha acabat, si no m'equivoco, però igualment podeu tafanejar de cara a següents cursos. Que no passa res perquè a mi em va passar el primer curs, no la vaig sol·licitar la del Ministeri i per un tema que no em vaig adonar compte del termini. La podeu demanar al següent curs. Les beques del Ministeri són sobre el preu públic, per això? Val, doncs no sé, jo crec que més o menys esperem no haver-nos allargat massa i moltes gràcies per l'atenció i no sé, anem a passar potser si hi ha alguna consulta. Irina o Marc, si voleu afegir alguna cosa o si no passem a les preguntes, com digueu. Jo quan estava buscant uni no coneixia Eina. Sí, de fet, també us dic, visiteu les portes obertes de tot arreu, en plan, ara estem fent aquestes online, però aneu a veure els espais, aneu a conèixer la gent de totes les zones en les que estigueu interessats. Jo al final, de fet, la meva primera opció abans de conèixer Eina era Bau, i al final, vulguis o no, quan vas al lloc, tens tracte amb la gent i veus com és l'espai, com la gent interactua i tal, t'acabes adonant et sents còmode. Jo quan vaig venir aquí em va encantar la familiaritat, que les aules eren només uns 25 alumnes, que a més podia... Jo quan vaig arribar, jo quan havia de triar universitat no tenia gaire clar, jo sabia que volia fer espais, però també volia com tafanejar tot l'altre, i quan vaig arribar aquí ja em van dir tu pots fer el que et doni la gana i després, si vols, t'agafes assignatures d'espais i t'agafes de gràfic. I jo va ser com... Listo, aquí em quedo. I, jo en el meu cas,
una de les coses que també valoro molt és el tema de la familiaritat. Jo venia d'una escola que estava com a casa, bàsicament, i és una de les preocupacions que més tenia. Sempre quan escoltava la paraula universitat era com aquelles classes de 70 persones on no coneixeré el profe, no hi haurà cap tipus d'interacció. I el fet, primer de tot, que Eina va vindre a la meva escola i vaig veure el tarannà i després veure les instal·lacions, va fer de dir, crec que aquí és el lloc. I també una de les coses importants és l'entorn on ens trobem. A diferència d'altres universitats, és l'entorn natural. I una cosa que hem de ser realistes és, una vegada que estàs en el procés de desenvolupar diferents projectes, hi ha moments de frustració, moments de cansanci i poder sortir aquí fora, donar-te una volta, si és necessari pagar 4 crits i desfogar-te, és molt necessari. També per inspirar-te una miqueta, perquè la natura molts cops amb l'àmbit del disseny té moltes sinergies, per tant, també ens ajuda i també és com una aula més. No només estàs ficat en una aula interior durant les diferents hores lectives, sinó que algunes assignatures, per exemple, el semestre passat, il·luminació, laboratoris d'il·luminació, l'han desenvolupat aquí fora i han desenvolupat diferents assignatures per la tarda-nit, més o menys, i podíem tafanejar amb les luminàries just in situ. I res, van ser com els trets característics que em van venir. I després, com a experiències així pròpies que podria proporcionar, també una cosa que a mi m'agrada molt, que és aquesta continuïtat que hi ha amb Eina, també amb el Design Hub, amb la Perla, per dir d'alguna forma, d'aquí de Barcelona, que vaig poder, el semestre passat, participar en un projecte, en un laboratori de recerca amb el Design Hub i vaig tenir la primera exposició meva, per dir d'alguna forma, i també amb la Nayara i amb la Marina, del que vam estar investigant durant aquell semestre, juntament amb una assignatura impartida per la Maria García Ruiz. I res, va ser molt important perquè sortir també de l'àmbit acadèmic, anar a un lloc físic, trobar-te gent experta en aquests àmbits, t'obrien les portes. Llavors, això va ser un enriquiment personal també molt important i destacat. També una vegada ja estan aquí dins, el que és com molt interessant d'Eina és el fet que els professors, molts, són professors però a la vegada tenen els seus propis estudis i estan treballant. També hi ha molts estudiants que han sortit d'aquí fent pràctiques amb algun d'aquests professors o algun d'aquests professors els ha posat en contacte amb algú extern. Jo també a vegades els professors els paro i els faig moltes preguntes de la seva vida laboral i al final és com, si tinc això aquí, per què no aprofitar-ho per jo saber què m'espera després? I al final està molt bé, això també. I no sé si hi ha alguna més que pugui aportar. La biblioteca és molt maca, si veniu a les portes obertes us agradarà. Li diem la Biblioteca Hogwarts. Sí, també una cosa que crec que ha passat una mica així com desapercebut, que l'hem comentat a l'inici del tema dels tallers. El taller és una aula més, però també hi ha parts que és el taller obert, per dir-ho d'una forma, és a dir, quan tu acabes les classes pots desenvolupar projectes tant de la universitat com teus personals. És a dir, és un taller obert on hi ha un mestre de taller durant totes les hores que t'ajuda, t'acompanya i t'aconsella, mira, això millor ho fem d'aquesta forma o d'una altra, i això també t'ajudes com una aula més, per dir-ho d'alguna forma, però totalment oberta, que complementa tots aquests espais que proporciona Eina, com la sala d'estudiants, l'aula d'ordinadors, i que també és un punt també molt important perquè és on et trobaràs amb gent també d'altres cursos i també pots intercanviar diferents perspectives, també trobaràs altres persones d'altres mansions i podràs veure què és el que es fa i alhora també conèixer altra gent i conèixer també altres tècniques i formes de fer, perquè molts cops estàs com encapsulat en la teva zona de confort i crec que també és una mica important aquests espais que es proporcionen. Sí, al final els tallers jo crec que són dels espais més importants d'Eina, anava a dir Eina Bosch, però de les dues eines, perquè és com dius tu, no només es fan tot això, també es fan classes allà, algunes assignatures com les que són teoria del color, dimensió de forma i el color, que al final és tot això, és experimentar, és descobrir, perquè a vegades és el que dius tu, estàs provant alguna cosa que no funciona i després proves l'altre i funciona. I allà al taller, el mestre de taller, també hi ha totes les màquines, hi ha màquina, per exemple, ara estic parlant de maquetes i prototips, que és on hi ha normalment la gent d'espai i producte.
Hi ha la maquinata i làser, hi ha tot el que és la fresadora, la impressora 3D, tot el que és maquinària bruta per fer treballs amb fusta, etc. Sí, al final a la universitat tenim disponible tot el que és necessari per nosaltres poder treballar, perquè no tothom té un taller a casa. Vale. Moltíssimes gràcies, Irina i Marc, per explicar-nos la vostra experiència. Tenim algunes preguntes per dir que podem anar responent. Ja en Daniel diu, m'agradaria preguntar respecte al disseny de producte i el grau de disseny als quals es poden abarcar, sobretot a nivell de coneixement tècnic, mecànic o físic. Val. A veure, el disseny de producte que es treballa des d'Eina és una visió molt àmplia. Ha dit alguna cosa de mecànic, no? Sí. I físic. Val. És Al una... final aquí no estem fent una enginyeria, per tant arriba a ser Vale. punt de tecnicisme que no fem, però òbviament hi ha molta part tècnica que sí es fa. No sé què anaves a dir, Tània, perdó. Sí. No, molt bé, Irina. Sí, anava a dir això, que no és disseny industrial, no és una enginyeria amb disseny de producte, com es pot fer a la UPC, per exemple, sinó que és un disseny de producte molt més ampli que no està especialitat en mecànica de cotxes, vull dir-te, sinó que abarca tot tipus de disseny de producte i també inclou disseny d'organitzacions, disseny de sistemes i es tracta el disseny de producte des de l'inici de la creació del projecte, de l'estudi de les necessitats fins al prototipatge. Hi ha bastanta, sobretot a la menció de producte, hi ha molta relació o molts treballs que es fan amb empreses, perquè potser producte i gràfic són les mencions que són més fàcils de relacionar amb premis, amb projectes, amb, no sé, abans d'ahir estava en un grup d'estudiants que estan fent un saltador de cavalls pel polo, pel club del polo d'aquí a Barcelona, però fa uns dies estaven, jo què sé, a Cosentino, estaven a... és bastant més fàcil treballar amb empreses des de producte que des d'altres mencions. És necessari tenir un nivell bàsic de software de disseny o s'ensenya des de zero? Tot s'ensenya des de zero. O sigui, al final el que és primer és com una puesta a punta a tothom, perquè és el que deia abans el Marc, ve gent de moltes mencions, ve gent de científic, ve gent de l'artístic, ve gent del social, o ve gent que ve d'un altre grau universitari, i hi ha molta gent que no sap fer res. Llavors, primer es fan assignatures com estratègies de dibuix que t'ensenyen el que és a fer... T'ensenyen a dibuixar, però no a fer un dibuix maco anatòmic, sinó a aprendre a dibuixar, a explicar a partir del dibuix el que vols fer en el disseny. També es fa des del zero el que és dibuix tècnic. S'aprèn a utilitzar tot el que són els programes d'Adobe, s'aprèn a utilitzar AutoCAD, també, no sé si a segona o tercera es comença a utilitzar 3D Max, també. SolidWorks, Keyshot, tot el que són... O sigui, primer aprens a utilitzar el bàsic de tots els programes de totes les mencions, perquè al final a primer no has especificat quina menció faràs, i després, una vegada comences a especialitzar-te i comences a triar assignatures, aquestes ja utilitzaràs, per exemple, si és a representacions digitals de producte, començaràs a utilitzar més SolidWorks i més Keyshot. Si és espais, utilitzaràs més AutoCAD, 3D Max, Enscape, SketchUp. I així totes les mencions. Sí, respecte a l'idioma, la llengua vehicular de l'autònoma és el català i la d'Eina també, tot i que hi ha una sèrie de crèdits que es fan en anglès i d'aquesta manera aconseguim que hi hagi bastants Erasmus que vinguin de fora a Eina, que ens interessa molt també perquè es barregin amb els estudiants d'aquí i llavors enriquir-nos una mica amb aquest intercanvi.
a vegades venen persones que venen de la resta de l'estat espanyol i no saben català o de Llatinoamèrica, a fer tot el grau i aleshores a primer intentem adaptar una mica al primer semestre les assignatures perquè puguin seguir-les i a poc es vagin incorporant al llenguatge. També pregunta la Laura quina és la mitjana d'edat dels alumnes de primer. Hi ha de tot, però per lo general és gent recent sortida de batxillerat. Sí, no? La major... Sí, et pots trobar, el que diu la Irina, normalment és la gent que acaba batxillerat, però et pots trobar algú que també ha vingut de fer un cicle, llavors té 2 anys més, però que tampoc no importa tampoc molt. No hi ha gent perquè mantinguis molta edat, sinó que és una edat bastant propera. I no sé si... Sí, crec que ningú... A vegades ve algú també d'alguna altra universitat que llavors se li convaliden assignatures i de sobte apareix a segon i té unes voltes de segon i unes de tercer, però algun cop sí que hem tingut gent gran que ha vingut a fer gran, de 40, 50, que han vingut a fer la carrera, però han sigut moments puntuals, però també ha sigut molt ric l'intercanvi. Però no, en general són gent molt jove. De moment, la generació que estem ara mateix no... No, i el fet que vingui gent que hagi fet cicles és molt enriquidor també, perquè són estudiants que venen amb un coneixement bastant potent i tiren molt de la classe. O sigui, ajuden molt a que la classe avanci cap endavant. Si hem dit cicles, però seria superior. Els que venen com del superior, 2 anys més serien el que et trobaries. És l'únic així com a mínim, el que jo m'he trobat ara mateix aquí a Eina. Sí que fora amb alguna col·laboració, sí que, per exemple, la que he dit abans del The Hub, sí que m'he trobat gent molt més gran, però dintre que és la uni no. Després tenim una altra pregunta que diu quin nivell de dibuix tècnic es necessita per disseny d'espais? És el que dèiem abans. Si la gent arriba sense... Hi ha gent que arriba sense saber dibuix tècnic, per tant, no necessites tenir un nivell de base amb el que entrar per fer disseny d'espais, però al final, a mesura que vagis avançant, és que al primer curs ja tens un nivell de dibuix tècnic que és suficient per fer-te plànols i per funcionar a l'AutoCAD i fer-te els plànols a l'AutoCAD. Sí, i a més també és important que a primer no es desenvolupa directament. Hi ha l'assignatura de representacions que es fa AutoCAD, però dibuix tècnic es fa a mà, és a dir, desenvolupat amb llapis, escaire, cardabó... Sí, i llavors allà comences a desenvolupar diferents, el que dèiem abans, mecanismes per poder desenvolupar els teus projectes. Llavors, tot aquest coneixement que adquireixes el pots passar amb AutoCAD. És a dir, estàs aprenent des d'una part l'AutoCAD i per una altra part la part més tècnica a mà. És un 2x1 que després quan arribes a segon hi ha les representacions que ho tens adquirit. Que és allà començaràs a fer el tema del modelatge 3D, els renders i a més te fan això una miqueta de posar més únic per d'alguna forma l'AutoCAD. De cara als seus projectes, de com ho vendràs als clients i tot. Hi ha una última pregunta d'en Daniel que diu hi ha algun espai on poder trobar alumnat que ja està exercint per poder fer-li preguntes? Com a aula, el que hi ha és eina plataforma, que podríem dir que és quan el moment que organitza la universitat són 2 trobades a l'any que es desenvolupen, bàsicament bé, com ha dit abans la Tània, una xarxa d'alumni i el que desenvolupen per mencions porten diferents projectes que estan desenvolupant en aquell moment o bàsicament gent que acaba de sortir de l'any anterior expliquen una miqueta la seva experiència i allà in situ pots preguntar qualsevol cosa o el que necessitis. Això és com els punts que té eina per desenvolupar. Després, ja traient de la part més acadèmica, hi ha el col·lectiu d'estudiants d'eina, que també és molt important, on també hi ha gent que també és alumni i indirectament algú pot vindre a alguna de les festes que s'organitzen, algun workshop que es desenvolupa també i també és important també aquest punt. Sí, de fet ara, el dia 18 de juny, inaugurem una festa nova que farem anualment en la qual es conviden alumni
i alumnes. Aleshores, és una festa també per fer una mica aquest intercanvi i aquest coneixement entre uns i altres. Sí, i festa que s'ha desenvolupat en una de les assignatures de tercer de disseny d'espais Bueno, escènics. tercer quart, és optativa. Sí, perdó, tercer quart, és una optativa. I bueno, doncs s'ha desenvolupat aquest projecte, bueno, jo justament he participat i bueno, s'ha seleccionat la proposta que van fer els companys i companyes de la tarda, però igualment doncs, tots els de l'assignatura podem aquell dia donar un ajut en aquesta festa que es desenvoluparà. Una cosa més? Podem comentar que els animem també a venir a les portes obertes in situ, que les pròximes seran el dia 6 de juny, si no m'equivoco, Júlia. Sabem que és també una data una mica, pels que esteu fent batxillerat, us pilla justament a la CL al costat, però recomanem que vingueu, és un matí, on podreu veure in situ aquestes instal·lacions tant d'eines setmanat com de bosc, i això, us animem. Sabem que està a punt allà a la CL, però també és un moment per desconnectar i vindre a veure quin serà el teu futur pròxim. I res, moltíssimes gràcies per venir. No sé, Dani, si vols dir alguna cosa. Podreu veure la cafeteria, el pica-pica... Moltes gràcies per assistir a aquesta sessió i res, aquí teniu la vostra casa i qualsevol dubte que tingueu, encantades de xerrar-ho amb vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu, que vagi molt bé. Adéu.